nosaltres. Però independent d'això, jo crec que el camí que s'ha fet i la força que hem guanyat durant aquesta campanya ha sigut espectacular, ho dic sincerament. Vull dir, moltes les persones que estem aquí avui, i fa dos mesos tot just començàvem a treballar junts, i jo crec que això no ho podem deixar perdre. I que la vida és molt llarga. Fa 4 anys és que ara queda fora de l'Ajuntament i veu com estem ara. Vull dir que això, jo crec que l'espai que representem és molt important per Terrassa i que paga la pena, doncs, que a partir de demà volem la manera de continuar cuidant-lo, fer-lo créixer, perquè jo crec que Terrassa ho necessita segur. Per tant, moltíssimes gràcies. Totalment d'acord.